cada dimarts al David, i ens anem de visita a un àtic amb vistes a la catedral. Firma la reforma l'intervista de Josep Cano. Josep, molta imaginació has posat en aquest projecte. Molta, molta. És un projecte que requereix, bueno, una mica d'un tractament especial. O sigui, és un pis molt antic, originalment, amb una planta triangular que una mica ens diu que reubicar els espais. M'agraden molt algunes solucions molt barates i imaginatives, com per exemple cobrir el que és el comptador de la llum. Clar, una mica per amagar tots els estris d'entrada, el comptador, l'interfono i tal, doncs, es va pensar en aquesta cortina de fils metàl·lics que li donem un puntet així diferent, no? Intueixo un element arrodonit que segur que és important. Anem cap allà. Sempre sorprenent en els teus projectes. Ja em diràs que s'amaga aquí darrere. Aquí darrere s'amaga el que és la dutxa del bany principal. O sigui, per la distribució que té el pis, ens quedava un racó en aquest passadís triangular. Llavors l'única manera de tenir un bany una miqueta més gran, sense que fossin les típiques parets que molestessin el passar i tal, vam ubicar la dutxa circular, llavors en genera el pas molt còmode i un element que li dona un empaque a la casa, no? una cosa molt, molt especial. Just abans d'anar al que seria zona de dia... Anem a la zona de nit. Veiem en aquest pis que tot és un continu diàleg entre el passat i el present, no? Sempre, sí, sí, sí. S'ha volgut posar tot un equipament molt actual i després pinzellades sempre recordant el passat, no? Un exemple és aquest vestidor, molt nou i al mateix temps amb unes portes molt antigues. Sí, o sigui, vam voler aprofitar les portes de la casa, llavors vam generar aquests grans portals amb la composició de les portes. Que deixa'm dir-te que aquesta habitació convida literalment a dormir plàcidament, et diria. Sí, té uns colors molt càlids, és molt sensual, tot s'ha pogut fer amb una que desprèn aquesta tranquil·litat, no? Aquesta serenor, llavors aquests colors s'han anat transportant a tota la resta de la casa. Anem a veure allò, un punt colorista de la casa. Vinga. Vinga, cap allà. Uau! Segur que també és una porta, en aquest cas, original. És una porta original, la que hi havia antigament al saló, llavors s'ha recuperat i s'ha convertit en porta corredissa. És impressionant, eh? És un d'aquests espais oberts, esbiaixats, que ens divideix en dos, no? I aquí tenim la sala. Clar, és un espai que originalment era saló i dues habitacions. S'ha convertit tot en una peça, no? Una de les coses que ens marca és el sostre amb aquesta cornisa moldejada. Llavors, clar, hem aconseguit un espai molt obert que fa la cantonada de la finca i tenim quatre balcons que tenen la vista a la catedral. Llavors, té la seva gràcia. Clar, tens tota la potència de l'exterior, amb la qual cosa rebaixem el grau, diguem, en els tons que veiem de tot el mobiliari. Tot com molt serè, molt suau, molt subtil. Tot és molt serè, sí, sí. S'ha volgut aconseguir aquesta sensació de pau, no? Llavors també són colors clarets que també juguen molt bé amb les vistes que tenim a l'exterior, no? Que són aquests torrats més puixats i aquí uns torrats més suaus, no? Contrast a la part de la cuina. I en contrast amb els tons torrats, diguem que una mena de blanc i negre o gris i negre... Sí. A la cuina. S'ha volgut donar una mica un punt diferent, molt modern, però alhora, juntant, com a junta amb la taula principal, hem aprofitat unes esquelles antigues, precioses, i llavors li dona aquest contrapunt entre les línies pures i tot el moldejat d'una cadira d'una època més anterior. Llavors, tenim aquest espai molt blanc i negre, però queda molt bé amb els torrats. Llavors, també ho definim molt bé amb aquest canvi de color que situa on estan els dos lavabos i la cuina, llavors és com una mica un espai més recollit i més... Està aquí, està junt, però tindrem una mica de separació amb aquest punt de color, no? Parlàvem abans d'aquesta sortida a l'exterior, d'aquests quatre balcons, que no són quatre balcons qualsevol, perquè la vista... Són quatre balcons molt especials. És impressionant. La vista és molt privilegiada, no? Tenir la catedral de fons és un luxe. Llavors, doncs, bueno... És la relació amb l'interior, amb l'exterior, que queda molt ben lligada amb els colors, no?
Y vamos a tener todo que esta sala no, nunca estemos a dalt de tot, pues también es un lloc molt tranquil y bueno, de día es maco y de nit. Encara més. Molt més. Josep, mil gràcies de veritat per haver-nos ensenyat aquest piset, que és una veritable perla, eh? Gràcies i fins molt aviat.